A la teva visió, tu has de veure el normal. I és només si desplaces l'ull una mica dalt, és quan veus interactivament el que hi ha, però tu has de mirar el normal. A la Mobile World Capital tenim molt clar que el que volem és mostrar a la gent com què els hi espera d'aquí un temps. I d'aquí un temps el que tindrem és un nou paradigma a la vida connectada. Gràcies a la Mobile World Capital és possible que avui tinguem a Barcelona la primera demostració del que les aplicacions poden fer en un camp de la connectivitat que està per venir. I és aquest camp de tot el que portarem a sobre, la roba connectada, els objectes connectats, què significaran, què passarà, què ens hi trobarem i cap a on van les tendències. Ok, Glass, take a picture. Fes tot el que puguis. És la primera vegada que es presenten a Barcelona en aquesta ubicació perfecta de Mobile World Capital. No s'ha fet cap altra presentació. No és una presentació oficial. Nosaltres som desenvolupadors i hem portat les ulleres específicament per ensenyar-les aquí avui. Les ulleres són una tecnologia molt avançada. Encara no està disponible al públic. Només està disponible per una sèrie de desenvolupadors que hem apostat per elles i hem tingut una inversió. I la funcionalitat dels ulleres és replicar en certa forma el que té un mòbil amb la connotació de que les portes al damunt fixe i de que és una petita pantalla que està sobreimposada sobre la realitat. Aleshores, t'està entrant informació contínuament geolocalitzada al lloc on estiguis i, per exemple, si estàs a la plaça Catalunya i estàs mirant cap al Corte Inglés, doncs te diu, te pot arribar a dir, allò és l'edifici del Corte Inglés, o si estàs a la Sagrada Família, te pot dir, estàs davant de la Sagrada Família i dir-te, això va fer Gaudí en tal data, etcètera, etcètera, dates. És a dir, és la realitat una miqueta augmentada que en parlem, aquesta paraula tècnica. No hi ha dades oficials. El que se sap, diguem, en teoria, no hi ha data oficial, ningú pot dir la data perquè Google no l'ha anunciada, se suposa que serà l'any que ve en algun moment o altre, i s'entén també, però no hi ha dades oficials, que hi ha unes 4.000 ulleres al món. En aquest cas a Espanya n'hi ha poquíssimes, i avui tenim dues a Barcelona, que és únic. Ok, Glass, record a video. This is it, we're on in 2 minutes. Ok, Glass, hang out with the Flying Club. Google Photos of tiger heads.